Bon dia. En primer lloc, donar les gràcies als companys de la Radiotelevisió Valenciana. També donar les gràcies perquè supon que se solidaritzen a la nostra reivindicació d'un hospital complet a la zona de Campanar que dona servei a lo que és la zona nord de València. Dir que, tal com comentava el company d'abans, estem així junts perquè els mateixos que quan estaven en l'oposició ens recolzaven i anaven a les manifestacions amb nosaltres per un hospital, en quan han arribat al poder ens han traït i s'han oblidat aquestes demandes que consideraven justes i necessàries. Així mateix aprofite i valga l'abús de confiança en demanar-vos que vos ens podeu ajudar en el sentit que la nostra reivindicació se pugui visibilitzar més, perquè realment són 4 gats i no podem fer públic la nostra reivindicació de l'Hospital A Fe. Moltes gràcies a tots. Salvem la fe de Campanar. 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 Salvem la fe de Campanar.